Sos la sirena. La Mirena és... Ja està. Ja m'ha escalfat la veu, Aurora? Sí. Molt bé. Hola, hola famílies! Benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som... La Mar. I l'Aurora. Si sou nous per aquí... Benvinguts. Si sou vells... Benvinguts! I si passeu per aquí... Si... Doncs benvinguts també! Doncs abans de començar no us oblideu de... De subscriure-us al canal, donar-li el like i tocar... I tocar la campaneta! Comencem! Doncs anem a parlar del casal especial que vam fer el dia del carnaval! Carnaval, carnaval... Què vam fer, Aurora? Buah, doncs pues moltíssimes coses vam fer... Vam fer circ, vam fer slackline, vam fer manualitats, vam fer taller de teatre amb màscares. Bueno, de tot. Tot. Aleshores, què va passar? Què va passar? Al matí, vale, nosaltres teníem apuntats una llista i van anar creixent una mica com, o sigui, o com setes, o quan saques los donetes i te salen amigos por todas partes... Sí, pues va haver-hi molta últim moment, jo crec que és una tendència d'ara, no? De l'últimíssim moment, allò, la nit abans, escolta, et queden places, no corre, sé què... Corre. Bueno, al final, total, que érem un grup que estava força bé. Anem 14 o 15? No me'n recordo, però... Estava bé. Anem a explicar com és tot el casal de Carnestoltes. Començant pel taller de circ de primeríssima hora. Doncs vam agafar i vam fer un pedazo mega circuit per tota l'escola, per baix, per les escales i per dalt a la sala aquesta que fem manualitats, que és una sala polivalente, i vam aquí fer, doncs, malabars, vam fer xanques, que m'havien de pujar per les escales fent les xanques, vam fer trapezi, tela, aro, acrobàcies... Vam flipar una mica els que eren nous perquè no estaven acostumats, però aquest megacircuit ens ajuda a veure moltes coses i que provin moltes coses diferents de dintre d'aquest món. Després de fer el pegazo circuit, que ens va durar una hora i mitja, quasi dos, vam agafar i vam esmorzar, perquè estaven els pobres que se'ns menjaven les pedres. Exacte. En el casal esmorzem una mica més tard, a les 11 o a vegades una mica més tard, perquè després dinem a les 2, perquè els que fan només hora de matí puguin aprofitar al màxim. Aleshores, a les 11 i pico ens posàvem a esmorzar i després d'esmorzar fem jocs. Tenim aquí pues, puzzles, tenim cotxes, tenim ninos. Aleshores es posen a jugar, es poden a fer polseres. Realment és joc lliure i poden fer el que més els agradi. Amb l'única condició que després ho han de recollir tot, evidentment. Vale? No estem nosaltres allà al darrere. I la importància del joc lliure, quina és, Marc? Ells s'organitzen la vida. Ells decideixen a què volen jugar, a què no volen jugar. Amb qui jugar. Amb qui jugar. Després d'això han de recollir, perquè si treuen una cosa, nosaltres els hi deixem que facin el que vulguin, però al final d'aquesta sessió tot ha de quedar exactament en el seu mateix lloc. I nosaltres, el nostre paper és vigilar que hi hagi respecte, que no es faci mal, que no es barallin... Que juguin bé. I que juguin bé en general. Diguéssim que nosaltres quedem amb un paper molt secundari en aquest aspecte. Els deixem a ells que siguin els protagonistes. No els hi dirigim absolutament totes les activitats que fan. La veritat que ho agraeixen i s'ho passen molt bé. Després de l'esmorzar, què vam fer? Taller de màscares! Mira, com aquestes, que són superxules. Que si voleu veure com les vam fer, tenim un vídeo penjat que el linkarem per aquí dalt o per aquí, no sé, o el deixarem a la caixeta de descripció perquè pugueu anar a veure com les hem fet. Exacte, vam fer aquestes màscares tan xules, s'ho van passar superbé. També una altra de les coses és que nosaltres a manualitats ensenyem el que és la tècnica. No fem allò de, ara poseu tots un gomet aquí. Que està bé, perquè ensenyes un altre tipus de coses, però nosaltres d'aquesta manera ensenyem creativitat. Nosaltres els hi tenim, per exemple, com aquí, que tenim diverses màscares posades, i els hi diem, i això, tenim aquest material, les màscares es fan així, d'aquesta manera, i ara vosaltres us la deu de decorar a la vostra manera, i s'ha d'enganxar les peces d'aquesta manera, amb això. I els ensenyem, s'ha de fer d'aquesta manera. Posaràs fotos? Sí, per aquí, aquí al mig. Aquí al mig, a veure si podem posar algunes fotos. I veieu, a mi em va agradar molt com van quedar. És veritat que prima molt el procés en això, perquè, clar, no saps què passarà. I, evidentment, un nen de 3-4 anys no et farà el mateix que un nen de 8 o 9, evidentment. Exacte. Doncs s'ha de veure la diferència, que a vegades, depèn com ho fas, no es veu la diferència dels grans amb els...
amb els petits. I després del taller de màscares ens vam anar a jugar al parc i a fer... Slackline. Què és la slackline? És la corda aquesta que pengen entre els arbres, sí, normalment, i que vas caminant per sobre així. També per aquí posarem fotos aquí, sí, així, d'aquesta manera perquè pugueu veure-ho i petits vídeos. Treballes l'equilibri, treballes la confiança... Amb tu mateix i amb els companys, perquè normalment deixem que ells s'ajuden entre ells. Aquesta vegada... no va passar tant, perquè com que quasi tots eren nous, o bastant nous, i no ho havien fet, doncs encara no tenien agafat el rol, sí, de com treballem nosaltres. Sí, a més, la Slackline és un taller que fem molt, molt, molt especialment. Sempre és per dies super especials, perquè hem d'anar a l'exterior, per tant, en els cursos regulars quasi mai es fa, i després també perquè hem d'anar a llocs especials on hi hagi arbres per poder enganxar. Exacte, no qualsevol parc ens serveix. Després del parc vam anar a dinar. Perquè ens moríem ja de gana, eren les dues, nen! I perquè se'ns menjaven els nens a nosaltres. Exactament, vale? Bàsicament, sí, era important. Si no, haguérem continuat en el parc una bona estona més. Aleshores, per dinar, en els casals d'aquest, d'especials, intentem que hi hagi una mica d'equilibri entre menjar saludable, menjar bé, a una mica més lúdico festivo de Carnestoltes, perquè no deixa de ser un dia especial. Exacte, i vam menjar pastís de postre. Ens van donar pastís, que estava superbé. Després el plàtan, el pastís. Sí, perquè vam menjar arròs, un pollastre amb una mica d'amanida de tomàquets i així, el plàtan i el pastís. Després de dinar, vam agafar i vam tornar a fer joc lliure. El mateix que abans, doncs què passa? Fer-lo a dalt, el fem a baix perquè així tenen més espai, que com que estem una mica més d'estona fent joc, que no el pas al migdia, que no pas al matí, vull dir, doncs tenen una miqueta més. A la tarda vam fer taller de teatre de màscares. Què va passar? Doncs que vam fer aquest taller que vam juntar al teatre de màscares i amb el mim, que van bastant així de la mà, agafadets així, val? Perquè si tu vols agafar i vols fer una representació i tens la cara tapada, evidentment doncs, l'expressió de la cara es perd, i el que expressaríem amb la cara ho hem d'expressar amb tot el cos. És a dir, una forma de treballar l'expressió corporal aprofitava el que havíem treballat al matí. Per exemple, llavors per aquí us deixarem els vídeos i les fotos que vam anar fent i aniran sortint el què. I després d'això ja es van fer les 4:30, hora de marxar. Però jo crec que després de tot, com ho valores, Aurora? Jo molt bé. A més, els nens no volien marxar, estan tots els pares com sempre. Bueno, fulanito, marxem, sí, cinc minuts. Vinga, Nito, ara, fulanito, no? Aquest no és el meu pare, no el conec. No. Això ho fan els nostres nens. Sí, nosaltres, sí, perquè tu ja has vingut diversos dies i tu ja... sabem qui ets. Doncs això, que s'ho va passar molt bé. Fins aquí el vídeo d'avui, us esperem en pròxims episodis. Adeu!